referència al que dèieu abans de la Mia, un dels reptes que vam tindre a l'hora de dirigir l'espectacle va ser que cap dels personatges adults, és a dir, ni la mare, ni l'avi, ni el professor, pot veure a la Mia, pot mirar-la. Aleshores, és un ente que està per allà tota l'estona, però no la poden mirar. Però realment la gent, quan ho veu dues vegades, se n'adona i diu, buah, és que realment no l'han mirat en tota l'estona. Dic, clar, però quan no ho saps, estàs només pendent, no, d'aquesta nena. Ara no entenc si no li fan gaire cas, no? Tothom està pendent de l'Alan. I una cosa molt bonica és que si ara torneu a llegir el guió i no llegiu les frases de la Mia, us funciona exactament igual. Si tu tatxes o no llegeixes les frases de la Mia, funciona. El que diu la Mia, la mare no ho sent. Ah. Només ho sent l'Alan. Llavors la conversa ha de funcionar exactament igual. A casa.